Bona tarda. Primer de tot, presentaré el Josep Brunet, vocal administrador del patronat de la Biblioteca Rus, i farem una mica la presentació d'aquest acte. Primer, agrair a tots els que estan aquí la seva presència i confiem en que els que tenim aquí a l'esquerra pues, facin honor també. Bé, la Biblioteca Rus ha organitzat al llarg del 2023 tota una sèrie d'actes i activitats amb el títol general de la Primera República a Barcelona ara fa 150 anys. Espero veure una mica la meva veu perquè estic a punt d'encostipar-me. Que ha inclòs l'exposició Els Republicans i la Primera República a l'Arús, per tal de commemorar el 150 aniversari d'aquella important experiència. Vull agrair molt, en nom del patronat, de la direcció i de tot el personal de la biblioteca, el vostre ajut i col·laboració activa i eficaç. Molts són els que ens han ajudat. S'ha fet des de l'Ajuntament de Barcelona, el districte de l'Eixample, la Regidoria de Memòria Democràtica, Institut de Cultura de Barcelona i Direcció de Memòria, Història i Patrimoni, que en l'actualitat es diu així. A part també, l'important col·laboració de la Diputació de Barcelona. Avui es farà una valoració de tot això. I el títol serà 1874, una república segrestada. Valoració i balanç de les commemoracions a Barcelona de la Primera República del 1873. En aquest acte intervindran el professor Josep Pic, Pere Graviel i el professor Josep Pic. Després descriuré una mica els seus currículums. I la incorporació també de la professora Teresa Balló, en aquest cas de la Universitat de Barcelona, que és una amb la Biblioteca Rus també, i la Pompeu Fabra, que són un trio important. Ara passaré a fer una mica els currículums tant del Pere Graviel com del Josep Pic. Pere Graviel és catedràtic emèrit i professor honorari d'Història Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona i vocal secretari del patronat de la Biblioteca Rus. Forma part de diverses juntes directives i consells consultius. Per exemple, l'Associació d'Història Social, amb seu a Madrid, i de la Fundació Roca i Galès de Barcelona. També és membre de diversos consells de redacció de revistes especialitzades, exemple, Història Social, que és cofundador i que es publica a València. La seva obra ha girat entorn de la història contemporània i obrera catalana i espanyola, amb treballs reconeguts sobre l'anarquisme, el socialisme i el sindicalisme, així com de la història cultural i política del republicanisme, el federalisme i el nacionalisme popular català. L'altre vessant important a destacar és el seu interès des d'un principi per la història de la cultura i de les idees. Per exemple, en 1979, com coeditor del Litini Diccionari de les Ciències de la Societat de Països Catalans, segles XVIII-XX. O el 1994-2000, en tal que director de Història de la Cultura Catalana, obra en 10 volums. Vol dir, així mateix, que el senyor Pere Graviel ha incidit en els debats historiogràfics i metodològics a l'entorn de la història de la cultura i ha procurat incorporar una visió també cultural dins de la pràctica de la història política i social, molt en particular en la problemàtica del paper i l'excepció popular de la iconografia i l'història simbòlica, així com la seva relació amb la literatura, tant el teatre com la novel·la o escriptura periodística. Com es pot constatar, la pràctica de la història comparada també ha estat una constant. Ha mantingut al llarg de tota la seva trajectòria una especial i regular relació amb grups de recerca d'història de diverses universitats i de centres tant d'Espanya com de l'estranger. En aquest cas, en especial, Anglaterra, França, Toulouse, Montpellier, Itàlia,
i també Portugal. En l'actualitat dirigeix la recopilació i estudi de l'obra completa de Lucena Rússia de Riu, 1844-1891, de la qual s'han publicat els primers 4 volums que han reunit per al seu teatre complet amb un estudi preliminar d'edició del professor Magí Sunyer, 2019-2020, el que han de seguir actualment en preparació volums dedicats a la poesia, la prosa, l'escriptura periodística i la maçoneria. També en aquests moments, Pere Gabriel està acabant una àmplia biografia de Lucena Rus que es publicarà en aquest any, 2024. De Josep Pich és llicenciat en Història Contemporània per la Universitat de Barcelona, 1991, i doctor en la mateixa especialitat per la Universitat Pompeu Fabra, amb la tesi de Valentí Almirall i Josep, 1841-1904, la gènesi del catalanisme política dirigida per Josep Termes i Ardèvol, el 2021 va ser nomenat catedràtic d'Història Contemporània de la Fundació de la Universitat Pompeu Fabra. El doctor Pich és especialista en història del moviment catalanista tant i del seu vessant polític com del cultural. Les seves línies d'investigació actuals són la història política espanyola de la segona meitat del segle XIX i principis del segle XX, del sexenni democràtic a la restauració borbònica, la història política i cultural catalana de la segona meitat del segle XIX, la primera dècada del segle XX, el federalisme, el catalanisme i l'imperialisme espanyol al Marroc. Ha guanyat ex aequo el Premi Joan Givanel i Mas, de Ciències de la Comunicació de l'Institut d'Estudis Catalans del 2001, amb el treball El Mial i El Diari Català. L'inici del projecte politoideològic del catalanisme progressista i el 2021 Premi Ferran Sol de Vila de la Fundació Congrés de Cultura Catalana de 2004, amb el treball El Mirall i el federalisme intransigent. Bé, agraïm també al senyor Pich que s'incorporés en aquest acte com a Universitat Pompeu Fabra, que després, pràcticament, que vam acabar l'exposició aquí a la biblioteca, es va inaugurar en la Pompeu Fabra un acte. Era la Primera República 150 anys després. Per la meva part, si he anat molt ràpid, doncs és que penso que tenim el temps bastant apretat. De la senyora Teresa Avelló, jo per la senyora Pere Gravil, perquè com no ho tinc anys moderns, no sé què vols. Moltes gràcies i endavant. Moltes gràcies. Molt bé. Sí, no, és que m'han donat la preparada. Però ah, vull dir dues sí, coses de la Teresa Avelló. Bé, la Teresa Avelló, per molts dels presents, segur que és molt conegut. És d'altres coses perquè quan ens passa els professors d'una certa edat, que tenim molts exalumnes, que això està molt bé. Bé, a part d'això, és una persona d'una llarga trajectòria investigadora, primer, inicialment, a l'entorn de l'anarquisme, que cosa que no ha deixat mai, anarquisme i anarcosindicalisme, etc., i després ampliat, està clar, aspectes culturals, socials, etc., del moviment obrer, tant a Catalunya com també, una mica com em passava a mi, amb bastantes incursions en elements de la història comparada. I no me faig més llarg, perquè hem parlat de ser molt curts. Moltes gràcies, Teresa. Gràcies a tots. Bona vesprada a tots i benvinguts. Bé, serà molt breu. El meu paper aquí només és una mica ordenar els meus dos companys de taula, que no es passin de temps i que no es trepitgin. Com hem dit, tenim el temps molt, molt pautat, per tant, una mica anirem per feina. Bé, una mica l'ordre de la xerrada al voltant d'aquesta primera república, que no em vull estar de dir, i robant una mica la frase al meu col·lega, en Jordi Roca, que d'una manera jo crec que molt encertada va començar la introducció a la reedició del llibre del González de Sugranyes, parlant de que aquest període és la darrera revolució europea de que
aquest cicle que es comença amb la Comuna de París. Com que penso que està ben dit, no cal canviar-ho i, per tant, me'l faig meu. Bé, què farem? Una mica la idea és donar dues visions, no diferents, però simplement complementàries, segurament, sobre diversos aspectes, sobre el que s'entén per aquesta república segrestada, el títol que se li ha posat en aquesta conferència, reflexionar al voltant de la commemoració, per què commemorem al final determinats fets, i valorar una mica què se n'ha tret, quina bibliografia s'ha fet, una mica què s'ha fet per mantindre viva la memòria d'aquesta primera república. Farem amb dos torns, primer començarà amb Pere Gabriel i després continuarà en Josep Pich. I al final, com que dic, al final és no una contraposició exacta, sinó un complement, ells mateixos si hi ha algun element que vulguin contraposar. Intentarem ser molt ajustats al temps, per tant, amb la voluntat de que, si és possible, quedi temps per fer alguna pregunta o algun aclariment que vostès vulguin fer. Per tant, sense més dilacions, dono la paraula a en Pere Gabriel. Bé, moltes gràcies. Bé, per començar, ja ho ha dit una miqueta, ja ha fet referència al Josep Brunet, el vocal d'administració del patronat, però jo també vull començar per agrair a tots els assistents i en nom de tot el conjunt del personal de la biblioteca vull fer notar la satisfacció que sentim en veure que sou molts els que heu volgut acompanyar-nos en aquesta sessió de clausura. Òbviament, també faig extensiu l'agraïment a tots els que ens han segueixen, ara és un tema obligat i a més un tema real, a tots els que ens segueixen a través de la connexió de YouTube i els que ho facin en els moments posteriors. Espero que la sessió al final us sembli útil i la considereu profitosa. La nostra intenció, quan a principis del 2022, feia temps però no tant, del 2022, vàrem començar a parlar aquí a la biblioteca de fer alguna cosa per recordar aquella primera república, teníem un objectiu mínim ben precís: rescatar de l'oblit una experiència que havia estat arraconada com si es tractés d'una ventafocs polsosa per la importància, ben certa d'altra banda, i la llum fulgurant emesa per la Segona República del 1931. La visibilitat i ressò de les commemoracions fetes, encara actualment actives en alguns casos, com els d'alguna manera, falta poc, però en fi, els de la Pompeu, doncs ha estat el principal èxit de la iniciativa. Una iniciativa compartida, certament, per força instàncies de la política i cultura de Barcelona, encara que no en la seva totalitat, també cal dir. Ara tenim un repte: aprofitar l'empenta produïda per tal de consolidar i assegurar un coneixement aprofundit i suggestiu sobre els molts debats de fons oberts per aquell intent popular i progressista, sí, però sobretot socialment democràtic i republicà, ple de propostes i esperances de futur. Hem acordat un format que ens sembla pot ajudar a caminar en aquesta direcció. Òbviament, sense negar el paper i la importància d'altres iniciatives, ens ha semblat que en aquesta cloenda ens calia compartir, i si és el cas debatre, el programa i el sentit de la commemoració feta des de la Biblioteca Arús amb la que, al seu torn, s'ha fet des de la Universitat Pompeu Fabra. Encara que seria potser més precís parlar en concret del seu grup de recerca, GRETS, i de l'Institut d'Història Jaume Vicens Vives. I ja no cal amagar-ho, una mica de trampa. Vàrem demanar que participés avui el professor catedràtic Joan Pich i Mitjana, un dels principals impulsors de la commemoració, diguem-ne, fabriana, suposo que ja m'enteneu la petita anècdota, la petita broma, i com alguns dels presents saben bé, l'amic Pich ha estat i és sovint present en el nostre programa general d'activitats, el de la biblioteca. Ell mateix va intervenir en una de les conferències que forma part o que ha format part del nostre cicle de xerrades. Per arrodonir el significat multilateral de l'acte d'avui, la mesa la presideix la professora Teresa Balló, de la UAB, una altra col·laboradora assídua de la nostra entitat. Si filem prim, fins podríem dir que avui aquí estem representades les tres universitats barcelonines, donat que jo, encara que jubilat, continuo sent un membre de la Universitat Autònoma de Barcelona. En fi,
Després d'aquesta petita introducció i tenint en compte les explicacions de la presidenta de Mesa, continuaré jo mateix amb l'ús de la paraula i entraré en la primera part, per començar, amb la primera part de l'enunciat. Què volem dir, o almenys com entenc jo això de la república segrestada. Hi ha una mica de polèmica en tot aquest tipus de coses. Seguiré després intentant plantejar algunes pinzellades a l'entorn del sentit i enfocament de la commemoració feta des de l'ARUS. En tercer lloc, alguna cosa també pretenc dir al voltant del balanç i la valoració i una pregunta final, si es vol, un xic retòrica, que seria com mantenir viva i activa la memòria d'aquella primera república avui en dia? Queda clar que la... Llavors, una altra qüestió. Entro ja, per tant, més ja concretament amb el contingut d'algunes qüestions que he plantejat. La república segrestada i el cop del general Pavia. Molt breument. A Madrid, el 3 de gener de 1874, el general Manuel Pavia va ocupar les Corts quan aquestes eren a punt d'elegir un nou govern republicà de centre-esquerra i suspengué per la força, esclar, el funcionament regular i democràtic de la Primera República, proclamada l'11 de febrer de 1873. S'imposà així un nou govern de que clarament, i per molt que es fiqui, que a vegades no es diu, un govern de filiació monàrquica i unitarista que encapçalà el també general Francisco Serrano. Finalment arribaria la restauració de la monarquia borbònica després d'un nou cop militar protagonitzat en aquest cas pel general Arsenio Martínez Campos, que s'alçà a segon el 29 de desembre de 1874. No hi hagué una excessiva resistència aquest cop, donat que ja en l'etapa del govern de Castelar el protagonisme de l'exèrcit havia estat cada cop més alt, enfrontat alhora a sufocar la proclamació de cantons per tal d'instaurar una república, frenar i vèncer la revolta armada generalitzada per part dels carlins, és a dir, la Tercera Guerra Carlina. S'havia instaurat a l'etapa del que és el darrer govern, diríem, regular de la Primera República, amb l'etapa del president, del cap del poder executiu, Castelar, s'havia dit que implantat un règim d'excepcionalitat que consistia en no reunir les Corts, és a dir, l'Assemblea Nacional, que havia laminat i que aquesta excepcionalitat havia laminat el funcionament més regular i obert de l'associacionisme popular i de l'esquerra del republicanisme federal. El fet és que a Catalunya hi hagueren alguns nuclis de resistència al cop del general Pavia, en especial a Sarrià, i val a dir que val la pena fer notar que a Sarrià s'aplegaren múltiples forces, no exclusivament de Sarrià o de Barcelona ciutat, sinó múltiples forces federals del Pla i part del lloc Baix Llobregat i del Vallès que resistiren, en fi, amb les armes a la mà, uns 10 dies van haver-hi morts. Si aneu al cementiri de Sarrià, alguns de vostès ja ho veuen saber, doncs ja encara hi ha una làpida i un pot allà es van estar enterrat bastants dels que van morir en aquella acció. Per què república segrestada? Perquè justament el cop de Pavia, com hem dit, no pogué proclamar d'entrada cap retorn obert a la monarquia, que no arribà, com acabo d'explicar, fins al desembre del 74. En realitat, de fet, és el gener del 75. El desembre s'alça i el gener s'implanta, es proclama la nova monarquia. En tot cas, al llarg de tot el 74 hi hagué una forta i àmplia repressió, especialment dirigida contra els cantonalistes i els internacionalistes, que foren empresonats i expulsats i fins confinats en camps de concentració d'Algèria i determinades illes de Filipines. No puc entretenir-me, però realment si un recorda experiències dels camps de concentració de Cuba, en un cert sentit, i després també de Filipines, quan hi ha la guerra a finals del segle XIX, doncs bueno, ja això s'inaugura ja
en aquest moment en què una sèrie d'empresonats o acusats de ser internacionalistes se'ls deixa allà sols allò, en fi, el seu aire, i fins que més o menys es van acabar morint, hi ha tempestes, etc. És un desastre realment considerable. Bé, també cessaren, al marge d'aquest fet més concret, també cessaren les reunions àmplies públiques i la premsa, veient molt limitada i vigilada la seva publicació o la seva publicitat. Per no parlar dels centres polítics, o a les ciutats especialment, i els centres sobretot d'esquerra, amb els diverses variants, però bé, bueno, centres d'esquerra. Parlar d'una república en aquella situació no crec que sigui sinó un sarcasme, per més que no costi trobar similituds en altres països, per exemple a França. Ja sé que hi ha altres persones que prefereixen el rètol de república autoritària. No sé fins a quin punt s'assembla molt o no, però per mi, jo prefereixo, professionalment prefereixo la segrestada, perquè és que realment aquella república simplement la van ocupar una sèrie de gent que no tenia res de republicana. Llavors, en fi, aquest seria un petit debat o polèmica. Bé, el sentit i l'enfocament de la nostra programació, la de la Bitàcora Rus, la que hem seguit. La primera intenció era la de visibilitzar i fer un esforç per retrobar una reflexió, també avui incòmoda, a l'entorn del significat polític de la idea de república. Hi haurien molts exemples, jo no me'n puc estendre. Clar, tots, evidentment, això de la república, bueno, per començar, hem d'acceptar que hi ha repúbliques de dretes. Vull dir, clar, llavors, a partir d'aquí, tot és molt més complex. I a la primera república hi ha també gent de dretes que era republicana. Per tant, tot és molt més complex que no aquesta primera idea d'identificar sense més república amb federals, amb esquerra, etc. Què vol dir això? Jo només vull esmentar tres exemples, hi hauria moltíssim, ja dic, insisteixo, no me'n puc allargar. Castelar era republicà, sí, en aquells moments ho era, però què pretenia? Clarament, era una persona que amb un discurs econòmic magisterià, en el fons, pretenia aconseguir un consens a l'entorn d'una política exclusivament progressista. Què volia dir progressista? Favorable a la idea del progrés, que el país progressés. Es pensava que si treies les barreres de la monarquia, el capitalisme burgès, si es vol dir així, modern, progressaria amb més força. I el Castelar es mou una mica per aquí. Val a dir, a la vegada, que com a bon liberal era també molt ben vist per determinats sectors obrers, perquè el que plantejava era igualar legislativament les possibilitats d'igualtat jurídica dels obrers a tots els conjunts de les persones. I per tant deia, si vosaltres us associeu i us deixeu associar, i òbviament es comporten com toca, precisament això ens favorirà una certa harmonia social. Aquest és una mica un discurs del Castelar, i pel Castelar volia dir això a la república. El Salmerón és una mica diferent. El Salmerón planteja la república com una mena de manifestació orgànica, política, del cos social. És a dir, és molt organicista. D'alguna forma, el Salmerón, la idea de república del Salmerón, és a dir, si nosaltres aconseguim fer funcionar el cos social com funciona un òrgan, amb cadascú amb les seves funcions, cadascú amb el seu paper, doncs tot això constituirà un conjunt més adequat. Val a dir, no entraré en detalls, però val a dir que ell pensava que el cor i l'ànima, el motor de tot això estava a la meseta, clarament. I que l'altre eren coses importants, però que estaven fora del centre. I això també és veritat. Tercer, el Pi. El Pi Margall també varia coses, però en tot cas el Pi Margall és el que més proper podem entendre, lligat a dues idees. A la idea d'una manifestació liberal proudhoniana, en el fons, que seria el que es tracta és d'afirmar al màxim la llibertat de les persones i per això s'ha d'igualar realment la constitució social, no només la jurídica. Llavors, per tant, per aquí era molt més d'esquerra socialment que no altres. I pensava també alhora que el federalisme era la fórmula política trobada, adequada, a intentar compaginar les diversitats amb les enteses, compaginar solidaritats amb contrastos i conflictes. És a dir, per tant, el Fibergall anava per aquí.
òbviament, en aquest context, després, més endavant, en aquest context, podrà tenir a veure amb totes les forces nacionalistes i catalanistes, que catalanistes aquí o nacionalistes, a les altres regions espanyoles. Però això és un altre tema que en el temps de la República no, encara no surt. Bé, el sentit i l'enfocament concret, jo crec que, concret de la nostra programació. Com deia, es tractava de trobar aquesta reflexió en torn d'això. Fixeu-vos per què dic que és incòmode. Només demano que us feu la pregunta. Bueno, ara, si algú es defineix com a republicà, seria capaç de dir-me quina mena de república defensa? I ja està, només faig de deixar per l'any aquesta pregunta. Doncs bé, això surt a la Primera República al primer pla. Això és una peça bàsica per entendre les Primeres Repúbliques. Bé, una visió, val a dir que també volíem promoure una visió no sols institucional i governativa de la política. La Primera República es pot explicar, i té el seu paper i el seu sentit, des d'una visió institucional, política i governativa. Hi ha el govern d'aquí, el govern d'allà, les capitalies generals, els exèrcits, els que tenen les estructures del moment, el famós tema de quin paper té el govern republicà fet per republicans però que no té majoria a les Corts. És a dir, hi ha tota una dinàmica realment important que té a veure amb això. Però aquí a la programació de la nostra commemoració hem volgut limitar això, no negar-ho, sinó simplement limitar per poder parlar d'altres coses. I és un tret característic. La rellevància, per tant, hem volgut apuntar en un primer pla la rellevància d'un enfocament alhora social i cultural. En aquest punt m'hauré d'aturar una mica a l'entorn de l'exposició i del cicle de conferències. No puc entrar tampoc perquè estic segur que m'estic menjant temps, que encara estic una mica bé, però no, m'estic menjant temps. Per tant, donarem pocs exemples, és a dir, ho sento. Dic que l'enfocament d'aquest... a l'entorn de l'exposició. Mireu, l'exposició, faig notar primer el títol, Els republicans i la Primera República a la Rus. Per tant, no és una exposició sobre la Primera República en genèric. No és una exposició sobre l'organigrama de la Primera República. És una exposició sobre els republicans i la Primera República. I a la Rus perquè bàsicament es tracta de veure quina presència d'aquesta Primera República hi ha als fons i a la biblioteca i als arxius de la biblioteca. I ja està. En aquest sentit, això no vol dir ni molt menys que sigui una exposició que no pretengui tenir una difusió fora de l'esquema de la biblioteca. Clar que sí que ho pretengui, clar que sí que hi és. Una cosa és usar un material determinat i aconseguir, a més que és veritat que s'ha aconseguit material de fora de la pròpia biblioteca, clar que sí. I l'altra cosa és pensar que és una biblioteca tancada, que és una exposició tancada en si mateixa dins la biblioteca. No, no és una exposició tancada dins la biblioteca. Sí, simplement és oberta en aquest sentit. Bé, l'exposició pretén, per tant, s'apropiar-se a l'ambient polític, certament, però més l'ambient que no l'estructura política, social i cultural del republicanisme i els republicans barcelonins. De fet, partint del fons d'aquest poble d'aquí, s'han prioritzat els documents amb major impacte visual i iconogràfic, per tal de superar una anàlisi estrictament política i incorporar-hi aspectes sovint ignorats, com la importància decisiva del moviment obrer. Això més o menys és conegut, però aquí a l'exposició d'aquí hi ha una presència molt significativa del paper del moviment obrer en tot aquest debat sobre la Primera República, la premsa i la imatge, la literatura i el teatre, l'expansió de la maçoneria, la música i la pràctica musical popular. Això jo crec que és una de les apostes, diguéssim, fortes d'aquesta exposició. Els espais urbans i l'articulació dels locals i els diversos barris, és a dir, una visió, per dir-ho així, urbanística social del moment. En fi, de fet, què implica tot plegat? Doncs bé, a part de no menystenir els aspectes oficials, polítics, implica que, i això marcarà una miqueta les vitrines de tota l'exposició i d'una coherència, crec, a l'exposició, implica una mica aspectes com l'ocupació de l'espai públic, com es produeix al llarg de la República l'ocupació popular de l'espai públic, amb quines cares i amb quins matisos. Un altre aspecte, seguir aquest fil argumental
més social i cultural. Què vol dir? Per tant, d'acord, el moviment obrer, però no només el moviment obrer, sinó aspectes com, la, per exemple, la sociabilitat i l'associacionisme de carnavalesc, l'associacionisme dels barris, el famós tema de la Societat d'Arbor, que és una gran institució que prepara i porta realment el carnaval al carrer, però sobretot el que fa és mobilitzar i preparar un impacte nou, cultural, de l'afirmació democràtica i popular dels barris, o d'aquests barris que de la Ciutat Vella, i sobretot donar-li una interpretació cada cop més lligada al pensament republicà i al pensament federal. Bé, sí. Sí, després de donar també un aspecte important a les percepcions populars, és a dir, la manera com reben els sectors populars determinats fets polítics. Això es tradueix, evidentment, a donar molta importància o bastanta importància a una premsa satírica, al pensament satíric, a les formes de la iconografia satírica, etc. Una altra, deixar també un camí, deixar obert el camí, les moltes incidències que a vegades es minimitzen. Per exemple, la premsa i la seva importància en la configuració d'una política republicana i d'esquerres. No hi ha només en un aspecte que també hi és, molt important, tècnic de modernització de la premsa, etc. del moment, sinó en el sentit de quins camps abarca, quins camps abasta la premsa dels diversos camps que pots trobar tu culturalment dins el pensament republicà. Aquests camps van des de la literatura, clarament, la literatura, de teatre, novel·les i coses d'aquestes, fins van també fins a la configuració de, bueno, una premsa política nova, renovada. Què vol dir premsa política? Com es manifesta la premsa política? Òrgans polítics que realment s'expliciten com a òrgans polítics. A una premsa, doncs, també cultural satírica, com ja he esmentat, etc. Hi ha molts camps. Tot això són vitrines de l'exposició, eh? És a dir, el tema entereu, i tot això aquí dins, diguéssim, ja hi ha exemples, però bueno. Després, la maçoneria. És un altre camp que no s'acostuma a integrar dins el conjunt. És que resulta que durant la Primera República és un moment en què la francmaçoneria i el lliurepensament tenen el seu paper, i un paper central. No hi ha perquè hi hagi maçons, que maçons en poden haver vist sempre, sinó perquè tenen en aquella conjuntura un paper central. I, per tant, la maçoneria i el lliure pensament, que va des d'assumir, per exemple, pensaments com l'espiritista, també. És a dir, diversos, hi ha tot un camp molt obert, que tot això es manifesta en aquells, diríem, moments de la Primera República. La Primera República també vol dir això, també vol dir aquestes afirmacions, per exemple, bueno, el primer manifest allò polític que causa tant impacte, que diu Dios que nega l'existència de Déu, o, per exemple, el conflicte amb l'Església, o això, les provatures de feminisme que són senyores, no sortia el nom, la humanitat, em sembla que es diu, és a dir, d'un òrgan de premsa, doncs, espiritista, etc. Bé, el teatre, va, que ja ha passat. No, bueno, d'acord, doncs 5 minuts. 5 minuts. El teatre i la novel·la també té el seu paper explícit. I la música, què deia la música? Jo la música voldria fer un esment. També moltes vegades s'ha pensat que la música era, si quan la fèiem, quan es fa servir, en temes d'història, és com una cirereta. Després fem-ho bonic, és perquè hi hagi il·lustració. Doncs no, la música forma part de la dinàmica cultural dels anys de la Primera República. I no només per l'himne polític, que també, sinó també per les músiques populars americanes i no americanes. Aquí hi ha una persona que ens ho ha explicat molt bé, i hi ha molta representació dins el d'allò. Bé, com dic, en fi, doncs d'alguna forma, i a més ja per anar acabant i per fer-ho ràpid així, també he de dir una cosa, que tot això que acabo d'explicar es manifesta a través de l'exposició, amb les 12 vitrines de l'exposició, amb detalls que ara no esmento, i les conferències. Així, les conferències, només deixeu-me dir, seran 5 minuts, ho sento. Les conferències comencen, doncs, no sé, amb una explicació sobre la mena de republicanisme que té el senyor Rosonterús, que d'altra banda s'ha d'entendre, no té un paper orgànic dins el Partit Democràtic Federal, però ell sí que està afiliat al Partit Democràtic Federal i als centres federals.
que passa és que és una persona que no pretén una militància orgànica interna, no pretén ser dirigent. L'altra qüestió, la premsa i la Primera República, ja he esmentat alguna cosa. L'altre tema, els espais republicans de Barcelona, molt important. Hi ha mapes, hem fet un gran esforç per intentar localitzar en l'espai urbà aquests espais. I alhora, no només per localitzar-los, sinó per interpretar-los. La conferència del Jordi Roca, que estava aquí en aquest cicle, anava per aquí i jo crec que paga la pena que, si no l'heu escoltada, que la intenteu repescar. Evidentment, també, el tema de la militància obrera, el sexe i, òbviament, una militància obrera marcada clarament sota l'impacte de la Primera Internacional, una Primera Internacional que amaga no només bakuninistes, sinó amaga sindicalistes, cooperativistes, amaga obrers d'ofici, etc. I, finalment, la música popular, i a Barcelona, als anys 60 i 70, cara de la musicòloga Ana Costal, que ens va explicar molt bé i ens ha introduït molt bé i explicant els orígens, fins a quin punt la música popular té a veure amb les americanes, això que després molta gent coneix com a habaneres, té a veure també amb com es transmet el missatge polític a través de la música, als carrers, etc. I, per tant, aquest tractament és, crec, especialment interessant. I, per últim, ja acabo, hi ha mites i referències republicans al teatre. El Magí Sunyer ens va explicar els mites i les referències republicanes al teatre de l'època, per començar el mateix Arús, esclar. La maçoneria en aquests anys, per cert que aquí hi ha petites trobades, deixeu-m'ho dir, no sé si vam trobar una reproducció, que jo crec que és l'única que existeix, una reproducció d'un temple conegut maçònic de Barcelona del carrer Lleialtat, amb colors, està per aquí, la podeu pescar. Vull dir que això és una cosa bastant novedosa. I per últim, estem contents, en especial, d'haver pogut, per donar aquesta visibilitat a la música, haver pogut programar i fer i tirar endavant un concert que es deia, que es va dir Cantar a la República, que va anar a càrrec del grup, em sembla, de Canedi Elegantia, en què es van interpretar treballades i a més amb una, no sé, amb una qualitat excepcional, doncs cançons, des de cançons populars, himnes federals i, òbviament, amb un final apoteòsic, que és una primera audició molt acabada i molt impactant de la Marsellesa. La Marsellesa que havia refet, d'alguna manera refet o redibuixat, el senyor Clavé. I, per tant, que ens anunciava ja el següent. Bé, no puc anar a entrar en el balanç, el deixo aquí, aprofitaré el debat, si pot ser així, per entrar en el balanç i dir quatre coses. Molt bé, gràcies, Pere. Passo la paraula a en Josep Pic. I l'ordinador. Bé, jo al final no l'he fet servir, però ho sento. Ah, perdoneu, una cosa que així que no me n'oblidi dir. Aquesta, tot això té un complement que avui s'estrena, precisament, que són dos audiovisuals, que el podreu entrar-hi, evidentment, per YouTube i aquestes coses. Els dos, Firefox. No el veig, sinó... A dalt a l'esquerra, aquí va. Espera, no és a tu. Ah, vale, d'acord. No, continua. Ah, vale, d'acord, és que no sabia si m'ho deia un amic. No, el que dic és que realment hi ha d'aquests dos audiovisuals, un que està centrat en l'exposició i l'altre que està centrat en tot el conjunt i les conferències. Us ho recomano en especial i podreu entrar-hi perquè moltes de les coses que jo he estat aquí valorant els trobareu amb aquests dos audiovisuals. Simplement heu d'entrar a YouTube i sempre hi ha. A vegades passa que això no funciona així. Com era el... Fica, Primera República, 150 anys després. Ja la tens? Sí, ara. Perfecte. Bé, mentre... Això es carrega. Si no funciona, és igual, però vull dir, en tot cas, jo us vull agrair a tots. Primer, la Biblioteca Pública d'Ús que m'hagi convidat aquí. Per mi és un plaer estar amb els professors Pere Gabriel i Teresa Balló. No vaig ser alumne d'en Pere Gabriel, però va estar en el Tribunal de Tesi i sí que vaig ser alumne de la professora Teresa Abelló. També agrair a tots plegats que ens hagin volgut venir a acompanyar
aquí i com que tenim molt poc temps, jo aniré, jo sí que utilitzaré imatges, perquè si no utilitzés imatges, els que em coneixen dirien que m'ha passat alguna cosa, vull dir, encara que sigui poc, poc temps. També vull fer un agraïment a dues persones que estan aquí, que són el Pau Vinyes i el Francesc Xavier Menéndez, perquè podrien estar sentats en el lloc on jo estic, han fet possible aquesta exposició, que és virtual i la poden veure virtual, però jo els recomano que si poden, la poden veure físicament, i ara físicament es troba a la Pompeu Fabra i estarà fins la setmana que ve, fins al dijous de la setmana que ve, és pública i gratuïta i hi ha el que es veu a internet. De fet, el que es veu a internet està una mica millor perquè vam trobar uns errors que aquí estan subsanats i allà no. Però això també té una certa gràcia. I el dissabte dia 20 se'n va a Sant Andreu, a un centre cívic, i després de Sant Andreu doncs, l'exposició circularà i anirà als llocs que un trobi pertinent. No puc explicar l'exposició perquè si no se'ns aniria el temps i jo seguiré l'explicació tripartita que ens han marcat la Teresa Balló i el professor Pere Graviel. Hi ha 12 plafons amb les seves corresponents imatges, però sí que en vull ensenyar una perquè em sembla que és rellevant allò. El professor Pere Gabriel ens parlava de que està content d'haver trobat un temple amazònic i jo estic content d'haver trobat la bandera republicana. Vull dir que sortia reproduïda en un llibre, però era en blanc i negre, i aviam, bandera republicana, ara els ensenyo i després si volen la comentem, perquè també parlarem d'aquesta república segrestada o república autoritària o dictadura de Serrano. En aquest període passen moltes coses, encara que siguin 2 anys, i aquí en la presidència de Figueres és on em sembla que tenim la bandera. Exacte, aquí tenim la bandera. Que a més perquè es vegi bé... És aquest, no? Sí, crec que sí. Sí. Doncs, home, és una tricolor, encara que després no serà la tricolor, i segurament és la bandera del Partit Republicà, perquè de fet en els dibuixos en color hi sortien. Jo diria que és una interpretació de la bandera francesa i de la bandera nord-americana, perquè si s'hi fixen, a les franges blava i vermella hi ha estrelletes, i per tant, però tampoc és tan extraordinària, és a dir, la bandera dels separatistes cubans és l'actual bandera de Cuba en l'actualitat, per tant aquesta bandera que no és, la utilitzaven els republicans catalans, però jo penso que era la dels revolucionaris, és una hipòtesi, no ho podem saber, però el que sí que podem saber és que en els dibuixos de la flaca, quan dibuixen els republicans, doncs fan una bandera tricolor, que podria ser perfectament aquesta. Quan la Diputació de Barcelona fa un projecte de condecoració per les tropes de la Diputació de Barcelona, utilitzen precisament una tricolor. I per tant, trobar aquesta bandera, trobo que és una de les coses significatives del que hem fet. Però dit això, anem... Què? Sí, sí. Sí, aquí tenim la insígnia de la Diputació, que torna a ser la bandera aquesta, perquè la Diputació tindrà unes tropes voluntàries que estan lluitant contra els carlins i s'inventen aquesta medalla. Però anem, passen els governs de Pi Margall i de Salmerón, que no hi entraré, i anem a la presidència de Castelar, que tampoc hi entraré, sí que entraré en això, que és el cop d'estat de Pavia. Aquí comença tot plegat. Aquest senyor era el capità general de Castilla la Nueva i Madrid i entre el 2 i el 3 de desembre de 1874 fa un cop d'estat, que per alguns acaba la república. I per ser exactes, el que fa és treure del poder els republicans federals. Això és absolutament cert, però amb la república no hi acaba. Entre altres coses perquè Pavia, quan li pregunten, perquè li pregunten, és a dir, el cop d'estat l'has fet per restaurar la monarquia? I diu no. I és més, vull dir, quan Serrano fa el govern, convida a integrar-se al govern Antonio Cánovas del Castillo. I Antonio Cánovas del Castillo diu no, perquè és un govern republicà. És una república dictatorial? Sí. Serrano és monàrquic? Sí. El seu nebodet, perdó, el general López Domínguez és el que està bombardejant Cartagena, i tant, però són republicans. I compte, si
són republicans. Estem en un règim republicà. Si mirem França, la Tercera República Francesa, els que governen França en aquell moment, després de la Guerra Civil que hi ha a França, amb la Comuna de París, són monàrquics. I a França la Tercera República es consolida. La Primera República Espanyola s'acaba no en Pavia. La Primera República Espanyola s'acaba amb un pronunciamiento, que no és exactament un cop d'estat, a Sagunto, del general Arsenio Martínez Campos. I la restauració dels Borbons i la monarquia comença al gener de 1875. Però compte, si ens fiquem delicats, la república democràtica parlamentària més o menys federal funciona de gener, perdó, de febrer, de l'11 de febrer de 1873, el, diria que és el 4 de setembre de 1873, que és quan dimiteix per motius ètics Castelar, es nega a, perquè era Calmeron. Salmerón es nega a sagnar les execucions dels soldats que s'han passat als carlins i els han capturat, ell és clausista, està en contra de la pena de mort i diu jo no la signo. Puja al poder Castelar i Castelar demana poders excepcionals i els hi donen, però s'hi donen condicionats al temps fins al 2 de desembre. Utilitza aquests poders excepcionals per reintroduir les penes de mort, per fer una lleva general i per impulsar la guerra tant contra els carlins contra els cantonals. I té el suport de militars, entre ells Pavia, que entre altres coses se l'acusa de ser monàrquic, però en definitiva Pavia, quan fa el seu cop d'estat i després ho publica, durant la restauració pública, quan ell fa el seu cop d'estat el fa per mantenir el govern autoritari de Castelar, que està governant sense el Parlament. Quan es torna a reunir al Parlament, per tant, des del setembre de 1873, no es governa en el Parlament. El que passa que quan a Castelar li diuen escolta, continua, Castelar diu no, jo sense el Parlament no continuo. I llavors és quan han de buscar suport. I Pavia diu més, és a dir, jo faig un cop d'estat però no per governar jo, sinó per establir el que ell diu que és un gobierno nacional. Com hi haurien, segons Pavia, de ser-hi tots menys els carlins i els cantonals. El que passa que la major part dels republicans federals no hi entren, perquè si entrem al detall, què passa el 2 de gener de 1874? Que s'han tornat a reunir les Corts, s'han ficat d'acord, que això és gairebé un miracle, amb Pi Margall, amb Figueres, que ha tornat de França, i en Salmerón. Hi ha una votació on els diputats de dretes, per dir-ho així, partidaris de Castelar, treuen 100 vots i els altres en treuen 120. Llavors han de decidir qui posen de president de la República i trien un senyor nascut a València però que vivia a Màlaga, que no el recorda ningú, i que es deia Eduardo Palanca. Fins i tot Eduardo Palanca, que s'anava a Màlaga, el van a buscar a l'estació i li diuen no, i que ara et farem president de la República. Però al mateix temps, Pavia està concentrant les tropes a fora i els està dient si feu això, entro amb les tropes. I a l'època que els agradava molt l'oratòria, Salmerón els diu si la República ha de caer, que caiga. Després la mítica dirà que Pavia entra amb cavall. No entrarà amb cavall, però lo divertit, o no tan divertit, és que les tropes de la Guàrdia Civil que havien de protegir el Parlament, quan arriba Pavia amb les tropes, el que li diuen al coronel que estava al cap, a sus órdenes. I per tant, en aquell moment, el Salmerón, que és el president del Parlament, els diu als parlamentaris, ens hem de quedar aquí a que ens matin? I tots sí. Arriben els soldats, foten 4 trets i comencen a saltar per les finestres, literalment. I el Pavia, que està fora, diu, senyores, ¿por qué saltan por las ventanas cuando pueden salir por la puerta? I d'aquesta manera, diguem que acaba la monarquia parlamentària i per més inri comença la presidència de Serrano, però tot aquest període acabar, clar, és un període dictatorial i per tant una de les característiques de les dictadures és la censura. Doncs tenim censura, però el govern és aquest, que no és exactament el govern que volia Pavia. Tots són monàrquics. Començant per Serrano, que és el de la calle Serrano de Madrid, i segurament
la persona més implicada en l'assassinat de Joan Prim i Prats. De fet, es diu que Prim li va dir a Olazaga, quan s'estava morint, que el que estava darrere del seu assassinat era Serrano. Els que hi ha aquí, però el que està al costat, el que porta la barretina, que no gorro frigi, és en Víctor Balaguer. Però Víctor Balaguer també era un progressista de Prim. Aquí hi ha Martos, aquí hi ha... I el senyor que hi ha a la banda, el que porta la barba, aquest és un personatge singular, és Eugenio García Ruiz. I aquest el posa de ministre de Governació a Pavia, perquè Pavia no vol cap càrrec, però diu, vull que hi hagi Eugenio García Ruiz. I qui era Eugenio García Ruiz? Doncs era pràcticament l'únic dirigent, jo diria que gairebé l'únic militar que tenia, militant que tenia el Partit Republicà Unitari. Per què? Perquè la idea de Pavia és mantenir una república unitària. Per això aquest període, li podem dir república segrestada, no entraré en debats, però també li podem dir república unitària, li podem dir república... dictadura de Serrano i república unitarista. Són diferents noms que li podríem dir i per què no? Potser es podia haver consolidat, en tot cas no hagués estat una república federal. El professor Pere Gabriel deia, si diguéssiu que sóc republicà, jo sóc republicà, quin model de república voldries? Claríssim, federal, federal, però sense cap dubte, potser per el que he explicat. Ara estem en un període de guerres, els cantonals aguantaran poc, hi haurà el mite i la llegenda que dirà que Pi Margall els diu aguanteu més del 3 de gener perquè si fem un govern impulsarem la cantonalització d'Espanya. Això no ho ha pogut demostrar, no ho ha pogut demostrar ningú. En tot cas, aguanten tot el que poden, però després d'un bombardeig salvatge acaben rendint-se i escapant-se a Argèlia els que poden. Però a l'època, fins i tot els de Barcelona ho tenen claríssim, és a dir, si hem d'acabar amb les llibertats basques per acabar amb el carlisme, doncs acabem amb les llibertats basques, perquè estem en un període de guerres molt rellevant. Però qui acaba el període, qui acaba amb el període republicà, és aquest senyor amb un pronunciament. Quina és la diferència entre un pronunciament i un cop d'estat? Perquè el pronunciament és una forma de rebel·lió militar i, si volen, de cop d'estat, però una mica diferent. Cop d'estat és el que fa Pavia, que agafa les tropes i entra mano militar al Congrés i els diu fora. Pronunciamiento és el que fa aquest senyor Sagunto, concentra les seves tropes i els diu això està fatal, hem de restaurar la monarquia, faig una crida a tothom perquè em doni suport. I Serrano, que està a Logroño lluitant amb els carlistes, quan li arriba la notícia que hi ha hagut el pronunciamiento de les tropes que estan a Sagunto, a València, doncs opta per exiliar-se i és quan criden el que serà Alfons XII que restaura la monarquia. Per tant, fem una visió d'allò de la república segrestada, però per remarcar que la república comença a l'11 de febrer de 1873 i s'acaba el 29 de desembre de 1874. Per començar, al gener de 1875, la restauració de la monarquia i de la dinastia dels Borbons. En quant al que nosaltres vam fer, bueno, en part el que hem fet és això, jo els demanaria que amb paciència, doncs, o passin per la Pompeu, o vinguin a Sant Andreu, o s'ho mirin a casa seva. Gustosament ens agradaria rebre els seus comentaris, els seus inputs, i si els agrada o els deixa d'agradar, o què haguéssim pogut fer per millorar-ho. I també per respondre al professor Pere Gabriel, per què hem fet això? Doncs, en part, per la meva part, el culpable està allà, que és en Francesc Xavier Menéndez. Sí, perquè estàvem en un acte que no tenia res a veure amb això, i mentre parlàvem em diu, escolta, però l'any que ve és el 150 aniversari de la Primera República i què farem? Perquè hi ha el risc de no fer res, perquè sembla que ningú li doni cap rellevància. I jo vaig pensar, és que té raó, i vam començar a fer alguna cosa. I després, quan he fet els deures, allò per fer un balanç del que s'ha fet, doncs déu-n'hi-do el que s'ha fet, tant en llibres com articles, jornades i exposicions, i per exemple, des de perspectives força diferents i divertides,
Vull dir, per exemple, el llibre de Florencia Perú, que és La primera república, auge i destrucció d'una experiència democràtica, on el que remarca és un element que a mi em sembla clau, que és allò, la república va ser un primer intent d'experiència democràtica. Però des d'una perspectiva conservadora, primer Alejandro Nieto, que no és historiador, Alejandro Nieto, que va morir amb 90 i escaig anys i havia estat cap del CSIC, era catedràtic de dret administratiu. Però aquest senyor catedràtic de dret administratiu, el 21 o el 23, fa un llibre que és La primera república, l'Assemblea Nacional de febrero a mayo de 1873. Per què? Perquè el seu objectiu era mireu que si anem a la federació que hi ha un precedent i això ha estat un desastre absolut. I la continuació d'això és un senyor que, a part d'historiador, aquest sí que és historiador, és un comentarista a ABC i a Libertat Digital i mitjans així, que és Jorge Vilches, que és La primera república de l'utopia al caos, que queda molt clar. Vull dir, l'utopia era una utopia i era caòtic, mai més. Vull dir, entre aquestes perspectives, per exemple, Manuel Suárez Cortina va fer un llibre de diferents autors, que és La federal, la primera república espanyola, on al ser un llibre miscel·lànic, doncs no és d'un únic autor. Llavors, aquest suposo que deu ser divertit perquè conec autors d'altres llibres d'aquesta col·lecció, però jo no l'he llegit. Javier Santamaría del Pozo va escriure Esto no estaba en mi libro de historia de la primera república, que suposo que des d'una perspectiva històrica, però fan una mica de broma. Des d'una perspectiva més obrerista hi ha dos llibres importants. Una és el de Jean Moisan, Federación o muerte, los mundos posibles del cantón de Cartagena de 1873. I què diu la professora Moisan? Doncs que el cantó de Cartagena és equiparable a la comuna de París. I després Julián Vadillo, que és un especialista en la CNT, té un llibre que és La rebel·lió cantonal de la primera república, los intentos de instaurar en España un estado federal. També s'han recuperat dues fonts primàries molt bones. Una vinculada a aquesta casa i que em sembla que jo hi tinc alguna cosa a veure perquè durant molts anys vaig dir que s'hauria de tornar a publicar. Tot i que és veritat que de la república en parla molt poc, que són les memòries d'Antoni Feliu i Codina, memòries d'un veterà de la primera república. Aquest llibre jo el vaig... Aquestes memòries estaven al Diluvio, jo les havia utilitzat a la meva tesi doctoral, però tenir-les en un llibre és força interessant. I que s'hagi tornat a publicar el llibre de Miquel González Urañés, La república en Barcelona, Apuntes para una crònica, em sembla una molt bona notícia. Llavors, potser no té la mateixa magnitud, però com que hi vaig participar, doncs em permetreu que, i a més ho podeu trobar gratuïtament a internet, els plecs d'història local van dedicar un dossier a la Primera República, on l'editorial la fa l'amic Manuel López Esteve, i jo faig el primer capítol, que és la Primera República a Catalunya. El segon és l'experiència de la Primera República a Mallorca de Joan Pau Jordà Sánchez. El tercer és els insurgents Alacant al cantó de Cartagena de la Jean Moisan. El quart, la Primera República al País Valencià, mobilització social i federació des de baix de Xavier Granell. I el darrer és La Primera República, un horitzó revolucionari de democràcia social del Jordi Roca. I m'acaben de passar, perquè això no s'ha acabat, que el MUBA fa un seminari dintre d'uns pocs dies. Què més es va fer? Doncs, i això ho podria parlar el professor Pere Gabriel, la Universitat Progressista d'Estiu va començar amb l'Estel Fugaç de la Llibertat a 150 anys de la Primera República 1873-74, els he ficat per ordre cronològic, és el que té ser historiador, porta aquestes coses. Ho van fer el 25 de març i aquí va participar el Xavier Domènech, el Jordi Roca, la Florencia Peirú, el Pere Gabriel, l'Esther García Moscardó, el Jaume Montés, la Jean Moisan, el Gerardo Pissarello i el Jordi Serrano. Vam continuar nosaltres vull dir la Pompeu Fabra, soc previsible, és a dir, si parlem de república vaig triar el 14 d'abril, que ho diria, una cosa com una altra. Vam fer la jornada de la primera república, aviam, no és exacte, la Pompeu i la Biblioteca Pública d'Ús, perquè ho vam fer als dos llocs, i va ser la jornada de primera república 150 anys després,
que la vaig iniciar a servidor, hi va participar en Martín Rodríguez Alarilla, la Carla Andrés Bausà, el Gerard Llorenç, que està aquí, la Marició Genué, en Joan Escúlies, Alfonso Bermúdez i el David Martínez Fiol. I després, el dimarts 25 d'abril, que ho ha citat el professor Pere Gabriel, vam fer una taula rodona sobre Primera República i premsa amb Pere Gabriel, Jaume Guillemet i servidor. Llavors, a l'Ateneo de Madrid, el secretari d'Estat de Memòria Democràtica va muntar una taula rodona on va participar ell, que és historiador i és especialista en Salmerón, que és Fernando Martínez López, i van intervenir en Manuel Suárez Cortina, l'Àngel Duarte i Andrés Ollo Aparicio. I a Madrid també la Facultat de Ciències Polítiques i Sociologia de la Universitat Complutense de Madrid, del campus de Somosaguas, van fer un col·loqui internacional sobre la Primera República Espanyola 150 anys després, que em sembla que és del novembre de l'any passat, on hi va participar Xerezade Pinilla, en Jorge Vilches, l'Esther García Moscoso, en Diego Caro Cancela, en Diego Palacio de Cerezales, la Gloria Espigado Tocino, el Raúl Mínguez Blasquez, la María Luisa Sánchez Mejía Rodríguez, la Ainhoa Aguilaranz, en Gregorio León de la Fuente Monje, el Alberto Cañas de Pablo, la Florencia Peirú, el Rafael Serrano García, Óscar Anchorena Morales i Gerard Brey. També diria, com a crítica, ens podrien dir el mateix els de Barcelona, venim els de Barcelona, els de Madrid, aquí no hi ha ni un català, però bueno, és que suposo que els trens d'AVE són complicats, o potser és que no ens coneixem massa, o que ens coneixem massa, no ho sé. En tot cas, per intentar quadrar-ho, al principi deia, em preguntava Pere Gabriel com mantenir viva i activa la memòria de la Primera República. Doncs em sembla que el que ha fet la Biblioteca Pública Arús amb aquest vídeo, que també els demano que se'l mirin, i el que modestament hem fet a la Pompeu Fabra gràcies a la Diputació de Barcelona i de l'Associació d'en Pau Vinyes, d'aquesta exposició que és física i virtual, també, que també els demano que la mirin i si pot ser interactuïn amb nosaltres, doncs em sembla que això pot ajudar, més els llibres, més els articles, més les jornades, més les exposicions. I això em porta a la meva brevíssima pregunta: hem fet prou? Bueno, jo contesto ja, així ja contesto. No, jo penso que prou no n'hi ha mai de prou, sobretot. El que es tracta és de mantenir una certa continuïtat i aconseguir que la Primera República formi part de, si per dir-ho així, el que abans es deia dels llibres d'història, és a dir, que formi part realment d'una, bueno, que estigui assumida, amb tots els matisos que es vulgui, com en algun sentit passa amb la segona. Ningú, tothom més o menys sap que de la segona alguna cosa, no? Que sàpiga alguna cosa de la primera també. Això seria una primera cosa. Jo crec que hi ha un altre tema, més que depèn més del joc administratiu o dels poders polítics de la ciutat i d'altres llocs, és, home, també estaria bé, tant que quan es fan, vull dir, no, quan hi ha tota la política de memòria, que realment això es reflectís en els àmbits públics, en els carrers, aquestes coses. Això va des de faristols, de carrer, revisió del que vulgueu, però això també forma part. I per tant, no vull dir ja estrictament només Primera República. Per cert, a Barcelona, una de les petites trobadetes que vam fer nosaltres és descobrir que l'any 73 van batejar una plaça de Plaça de la República. I va durar l'any 73, va existir una plaça de la República, que era en aquells moments la plaça de Junqueras, i que és el triangle que va entre la plaça Urquinaona i l'actual monument del Camp Nou. Allò era una plaça i tenim la imatge i aquestes coses. Allò va ser la plaça de la República. Per exemple, per tant, una cosa també és aquesta. I després hi ha una altra, que és per el camí ja lliga amb la pregunta que jo volia fer, que tenia una mica pensada. Clar, nosaltres aquí, com s'ha vist o com jo he intentat, hem incorporat molt el tema, diríem, de la cultura, és a dir, està en molts sentits. I jo pregunto, com heu plantejat des de Grens, des de vosaltres, la problemàtica de la cultura i la Primera República? Perquè clar, no, i en aquest sentit, és a dir, no sé, primer si us ho heu plantejat, perquè no teníeu per què plantejar-ho, jo ho sé, i segon, si us ho heu plantejat, en quin sentit?
perquè hi ha molts sentits possibles. És a dir, i en canvi aquí el que una de les coses, diríem, apostes ha estat, o ha intentat estar, aquests aspectes, incorporar tots aquests aspectes culturals molt amplis que abans ja existeixen, de literatura, iconografia, simbolisme, mitificacions, etc. A mi em sembla que la resposta és bastant òbvia, i més si veuen l'exposició. La nostra exposició té 12 plafons, la vertebració és bàsicament política, però també hi ha un plafó dedicat a Cuba, perquè em sembla que és stricto sensu, i Cuba hi ha un problema d'esclavisme força elevat, perquè no s'ha d'oblidar que a la península esclaus no n'hi ha, però a Cuba, que és Espanya, n'hi ha 400.000, vull dir que no són ni 4 ni 5, i també dediquem un plafó al moviment obrer. No es pot fer tot, però clar, jo jugava amb avantatge. Jo sí que havia vist l'exposició de la Biblioteca Pública Arús i, per tant, no es tractava de repetir el mateix, sinó de col·laborar, i la nostra idea era precisament donar una visió del que era la Primera República, no tant d'un aspecte de la recuperació de la música, de la recuperació del teatre, de la recuperació d'aquests aspectes més clarament culturals, sinó, si vols, una cosa més simple, però que a mi em sembla que no es coneix. És a dir, quan, per exemple, es diu és que la República va tenir 4 presidents, no, en va tenir 5. Ens pot agradar o no, però en va tenir 5. I a més, vull dir, amb un senyor que quan l'estàvem votant, perquè quan entren les tropes al Parlament, vull dir que era l'Eduardo Palanca, que ningú sap qui era l'Eduardo Palanca, i per tant recuperar una mica també, i també és cultura, utilitzant una, per mi, font primària bàsica, i és de Barcelona, que és la Flaca i en Tomàs Padró, que ens permet, des d'una visió que és la seva, però que és la visió d'un republicà federal moderat, com evoluciona la política en aquell període. I la política també està vinculada a la cultura, si ho lliguem al tema de les cultures polítiques, que em sembla que el professor Pere Gabriel ens en pot dir força. Però si un va a la nostra exposició, veurà que la cultura no té la rellevància que hi ha en l'exposició de la Biblioteca Pública Arús. Però modestament em sembla que si un va a la nostra exposició se'n pot portar una versió dels principals esdeveniments d'aquell període, i que clar, quan Vilches diu que és un període caòtic, és perquè comença la Primera República. Comença la Primera República perquè això no torna a passar mai més. Perquè un monarca, que aquest sí que era un monarca constitucional, que no intervenia i que respectava la Constitució, que era Amadeu de Savoia, diu, davant dels problemes que hi ha en el país, jo acabaré com el primer, és a dir, dintre d'un ataúd, abdico i aquí us ho deixo. I els radicals, que no eren els més radicals de tots, sinó que eren una part de l'antic Partit Progressista, vist la situació, arriben a un acord, a un pacte amb el Partit Republicà Democràtic Federal, per proclamar la República. I després comença tot allò tan divertit a finals de febrer, principis de març, de si proclamem o no proclamem l'Estat català. Però clar, és que això tan divertit de proclamem o no proclamem l'Estat català és el que després passarà el juliol de 1873 amb l'inici de la Cantonal. És exactament el mateix. I és explicar també que mig país està en mans dels carlins. Em sembla que són elements, i clar, i també les circumstàncies de Cuba, perquè els recordo una cosa, és a dir, al segle XIX, a Espanya, les tres principals ciutats, i l'ordre pot canviar, són Barcelona, Madrid i l'Havana. I ara tots acceptem tranquil·lament que Cuba era una colònia. Però el 1873 ningú acceptava que Cuba era una colònia. Filipines serà una colònia, o Fernando Po serà una colònia, però Cuba? I a Cuba hi ha 400.000 esclaus. Per tant, quan diem a Espanya no hi ha esclaus, si Cuba no és Espanya no hi ha esclaus, però si Cuba és Espanya n'hi ha ni molts. I compte, no oblidin allò, perquè normalment diem el primer ferrocarril d'Espanya, Barcelona-Mataró, ah no, el primer ferrocarril d'Espanya es construeix a Cuba. Primera màquina del port d'Espanya, la Bona Plata. Ah, no, la primera màquina de vapor d'Espanya es construeix a Cuba. Bueno, perdó, No, cosa, però si em puc agafar això, Sí. Això, ja, si busco, ja sortirà. Sí. No,
Home, si m'he quedat amb ganes d'ensenyar alguna cosa. Suposo. És que t'he provocat. Clar. Mentre el Pere busca, faré jo una mica la pregunta aquesta, de si s'ha fet prou durant per parlar de la Primera República. No sé si s'ha fet prou, suposo que mai és suficient. Però en tot cas, jo sí que voldria, suposo que la majoria de vostès la van veure, però que l'esforç de l'exposició que es va fer aquí a la Biblioteca Arús, jo crec que ens ha ajudat molt, i parlo ja com a professor, perquè amb aquests programes acadèmics tan constrenyits que tenim, jo crec que sí que va tindre la capacitat d'obrir, amb tota aquesta gent més jove, tota una finestra en tota aquesta cultura política, cultura popular. Jo crec que es va presentar a l'ambient d'aquella primera, d'aquell 73, d'una manera molt polièdrica. Crec que va ajudar molt a tot, bueno, a difondre i ensenyar una mica el que va ser aquell moment. Sí, sí. Jo una mica ajudeixo per felicitar tots els que la vau impulsar. Gràcies. No, jo no, només ara no sé tenir coses. Jo no sé, voldria fer notar, per exemple, clar, no sé, són coses molt simples. Això és la Pontón. Suposo que, bueno, els que estem una mica ficats sempre en aquestes coses sabem ben bé què era, però hi ha molta gent que no té per què saber-ho. Però, en canvi, quins són els dos actes importants de, diríem, de revolta incendiària que hi ha a Barcelona després del temps del setembre del 68? Doncs clar, agafar, cremar la Pontón, i l'altre, que suposo si ho sé fer, ara em sortirà, així. I cremar, bueno, treure retratos de la senyora Isabel II i cremar els mobles de la Diputació amb la senyora Isabel II. Són dos símbols. Clar, el Pontón és tan important com l'altre, com el de la monarquia. El Pontón és un vaixell que està anclat davant de Drassanes i on es van col·loca com una presó flotant a tots els presos de, diguéssim, d'esquerres, abans del 68. I per tant, un acte important és això. Si fem un anacronisme, això és el mateix que passa amb la Model el 36, o el mateix que passa en altres moments amb les presons. Això també és Primera República, vull dir, Primera Cultura Republicana. Aquí hi ha una altra qüestió. Per exemple, han anat sortint, esclar, només pinzellades. Home, esclar, el món polític òbviament que és important, jo no ho discutiré en absolut, vull dir que com pot ser per entendre, vull dir, això és evident. Però hi ha un de mi a vegades que també es posa amb lo polític d'una manera una mica, una visió una mica sesgada, i diré per què. Per exemple, durant molt de temps, a les cultures polítiques republicanes i no republicanes, l'insurreccionalisme és una forma de fer política. I a més, teoritzada. Per tant, no es pot veure tampoc només... Clar, és una forma de fer política que en principi no passa per les institucions. En principi. I per tant, però també hi és. Per tant, això és un tema obert. Insurreccionalisme, cultura política, republicanisme, què passa amb tot això? Per aquí podríem trobar lligams amb anarcosindicalismes, amb anarquisme, el que vulgueu, però això hi és. Després... Un petit incís, sí, sí. El primer diari de la Freda, la EIT, té una capçalera molt clara, la Federació. Sí, clar, clar. Per exemple, el tema dels espais, aquí, i ara clar, estava per aquí el Jordi Roca, i jo, qui li toca explicar-ho és amb ell, però bueno, per una pura qüestió ho dic jo. És a dir, aquí hi ha dues imatges, una davant de l'Ajuntament, l'altra davant de el Palau de la Diputació, diguéssim, és a dir, bueno, el Palau de la Generalitat. Espera un moment. No, ara ho faig al revés. Bueno, així aquest. Oh, bueno, aquest. I aquesta és la Plaça Catalunya. Llavors, clar, el Jordi que ens va explicar que hi ha formes diferents d'assistir i de commemorar i de fer celebracions polítiques a la Barcelona en aquells moments. Mentre els sectors més populars, més de barri, van a parar a la Plaça Catalunya, que està oberta, els sectors més formalitzats, en forma de, si vol, de milícies o el que vulgueu, de guerrilles o això, van a la Plaça de Sant Jaume. I aquest tipus d'elements són uns elements que han marcat molt el tipus d'exposició i el tipus de
d'explicació que hi ha en aquest punt. Hi ha la bandera, sí. La bandera que dèiem, sí. La bandera que dèiem abans, blanca i vermella. Sí. La veiem aquí reflectida. Sí, sí, sí. Bé, i ara jo et volia ensenyar la bandera també, a veure si arribo bé. Perquè aquí hi haurà una qüestió. Jo també l'he anat darrere i no l'he trobada, eh? Jo he anat darrere la bandera i no l'he trobada, això està clar. Però la història del Ferran Soldevila, hi ha una reproducció d'una foto que sembla que sigui feta per ell, o bueno, per ell, que ell ha vist, vaja, que la foto l'ha triada ell, i que diu que és de l'Ajuntament de Barcelona. D'aquí vam estirar el fil. Ara bé, si un t'hi fixa, aquesta bandera no sembla que tingui tres colors. La bandera que ja l'ha reproduïda, eh? No dic la... Aquesta bandera és la que està ara al magatzem de la zona franca del Museu d'Història de la Ciutat. Això, aquí està, aquí és això. Aquí vam anar a estirar la firma. Va, però on vaig a parar també? Aviam, el senyor Vallès i Ribot sempre lluïa de tenir a casa seva la bandera que havia proclamat l'Estat català. I va voler ser enterrat, i realment, quan va haver l'enterrament formal, jo no sé si a la tomba va anar a parar, però a l'enterrament formal es va enterrar amb la bandera de l'Estat català. De l'Estat català del 73. I aquella bandera no tenia franges. Això ho expliquen. Aquí ja sempre estem una mica amb incertesa. Jo crec que és raonable el que expliqueu. És a dir, sobretot si hi ha l'original que heu vist, cal veure com va venir aquest original i això, però en tot cas, si l'original marca una mica tres colors, podria ser, clar que sí. És que el llibre del Soldevila, no el vam descobrir aquí a l'exposició vostra, sí. És en blanc i negre. Oh, clar, ja ho sé. Ja. Llavors, però tot i ser en blanc i negre, no semblava que les dues franges de dalt i de baix tenien una tonalitat diferent. Podria ser. I estirant el fil... Sí. I a més vegades tenen una estrella. No. Les estrelles, sí. Blava i sí, vermella sí, sí, sota, sí. El qual coincideix amb aquesta, coincideix amb l'escarapel·la que hem vist de la Diputació de Barcelona, sí. I podria ser que la bandera del Partit Republicà Federal de Barcelona fos aquesta. Jo això ho dubto per una cosa. Dubto, això últim. L'altre no dubto res, eh? Simplement ho accepto i ja està, no dubto res. Perquè, aviam, sobretot si parlem de cercles i centres republicans, hi ha una descripció, que ara no, aquí no està reproduïda, una descripció bastant detallada dels estendards i les banderes que porta una de les manifestacions durant el sexenni. I no surt mai aquesta forma. La descripció literària, bueno, literària, l'escriptura, l'escriptura periodística. Aquesta peça que heu vist, estava a l'arxiu, ara està al MUBA, però està a la zona franca, amb l'Esplaner. Però la fitxa no diu d'on ve. No sabem si és un panó del Club de Federalistes, per exemple, o vés a saber, no sabem d'on ve. Sí. Ara que us vull mostrar, a part dels espais i aquest treball, vaig molt de pressa, però jo és que ho estic buscant una cosa... Bé, el que he dit és molt important, això, perquè seria un tema concret, la societat del món, filantropia i diversió. Bé, aquí hi ha un joc que és claríssimament de diferenciar filantropia de mecenatges, filantropia de caritat, etc., on es participa molt clarament els sectors més democràtics i els que no ho són tant. Però al marge d'això, bueno, aquí... Ara vull mostrar-vos, buscava una altra cosa, espereu un segon. Ah, sí, per cert, això em fa pensar una cosa petita. Sempre parlem de la flaca. I a mi em sembla molt bé, perquè òbviament un dels primers que sempre vas a parar la flaca està clar, i la madeja, etc. Molt poca gent s'ha entretingut a anar a mirar la correspondència del diable. És tan potent com la flaca. Jo la vaig descobrir aquí, però... Ja, la correspondència del diable és un altre òrgan d'aquests que no se sap per què, aquesta no... Va durar menys que la flaca, això ja ajuda a entendre-ho, eh? Però aquesta és on entrem nosaltres a la icona, aquesta cosa. El dibuix és molt similar, la il·lustració és molt similar. Sí, no, és que també col·laborava, allò, sí. Sí, clar. Bueno, això dels esclaus, òbviament això és una peça, però ara aquí no m'hi entretinc perquè això ja una mica coincidim tots, vull dir que no. Bueno, hi ha un joc de les imatges que és important, les imatges de les alegories de la República. O sigui, creus-hi que hi ha tres tipus d'alegoria de la República molt fonamental. La República que crida a la mobilització, a la francesa, diguem. La República que està com la, bueno, com la que Portford, no sé, aquí, la República aquesta típica, que és preciosa, d'altra banda, que és estàtica i que és senyorial, és assentada, és raonable,
no és celebrada. I després hi ha la República Institució, que està asseguda. Són tres models d'alegoria que marquen tres tipus de lo que la gent pot entendre per república. Entenem? I aquest tipus de coses també són... Bueno, ara hem de m'entretindre amb el llibre de les actes, això ja m'ho conegut. A veure, el tema de la guerra carlina, clarament ja és una cosa importantíssima, això. La guerra està present durant tota la Primera República. I a més està present a Barcelona i a tot arreu. Catalunya està en guerra, això és claríssim. I què passa amb aquesta guerra carlina? Que es genera un dels primers o un primers herois i màrtirs republicans. Un d'ells és aquest Cabrinetti, que d'alt per començar no era pròpiament del Partit Republicà Federal, però es converteix en un heroi dels republicans federals. Ni català, que era mallorquí. Era mallorquí, sí. Bueno, el temple, aquest és el temple que us dic. Que realment era la reproducció, si no sé si ara puc ampliar-lo, no? Però la reproducció és preciosa, o sigui, colorida, és maca. Aquest és un dels temples, el carrer de Lealtat, és un dels temples. Que em va aparèixer en un llibre així, allò, que no el posava, evidentment no estava fitxat, eh? Passant full, va sortir. Però espereu un segon. Bueno, aviam, això que us deia, és que estic buscant una cosa molt concreta. Bueno, la música aquí, sí, en fi, em fa greu parlar de tenir aquí l'Anna Costal, però hi ha les americanes, o sigui, hi ha presència d'això. Aviam, per aquí. Aquí és on vull anar, però espereu un momentet. Bueno, aquesta veu, aquesta és una altra bandera republicana. Però ja, aquí sí que hi ha els colors. I aquesta podria lligar amb el que m'expliqueu vosaltres. És que és aquesta la que vam veure l'exposició, que és la mateixa, seguir aquest fil. És aquest el fil, eh? Ara, això em fa... Aquests que són les estrelles. Sí, sí. Ara, això em fa pensar en una cosa. El que sí que he trobat munts de testimonis és que la bandera federal de tot tipus, les diverses banderes federals, les tot federals, tenien moltes estrelletes. Això surt moltes vegades. És a dir, no, i no estaven recollides, estaven com aquí, així, amb un llençol... Les he comptades i no són les províncies. No, és que jo crec que és un estel d'estrelles, eh? Jo crec que va per aquí. No crec que vagi d'allò de dir... Perquè això lliga amb una altra imatge, si voleu, que és que estaven preocupats per dir que la República Federal existia al món. I per tant, hi ha un d'ells, un panel, bueno, una iconografia que hi havia a l'exposició, i que està reproduïda, clar, aquí, que és que es veu totes les repúbliques federals del moment amb els seus, allò, amb les seves elements significatius simbòlics. Per tant, es consideren part de... La República Federal, per tant, es considera part d'aquest conjunt mundial de repúbliques federals. Allà, aquí, el que et deia, mireu, al teu costat. Això jo m'ho vaig trobar per casualitat, evidentment no totes coses no les trobes tu sol, evidentment. Això estava ja inventat, això és una cosa de la revista Mirador. Això, segons afirmen aquí, i m'ho crec perquè està molt explicat, és precisament l'escut i la bandera del Club dels Federalistes i de l'Estat Català. Doncs això no ho he trobat jo. És a dir, aquí és a dir, i està molt ben explicat. Sí que està explicat en la Segona República, quan existeix Mirador. Sí, ho explica, però de la primera. És a dir, a més, aquí hi ha el senyor, bueno, expliques això, a mi no que diu el títol, la bandera de l'Estat Català de 1873. Bueno, i després, això que parlàvem dels presidents i això. Aviam, hi ha una cosa que és la memòria, com és, o sigui, una qüestió és, per exemple, quin valor té posteriorment els balanços que es puguem fer entre la Primera República. Però l'altra qüestió és com la mateixa Primera República genera una voluntat de servar la seva memòria. I quin sentit té aquesta memòria. Llavors, en aquest sentit és molt interessant aquests quatre presidents. Perquè això surten a la història del Pi Margall, la història d'Espanya del Pi Margall, famosa. I què passa? Que aquesta història està supervisada claríssimament pel fill i pel pare, o sigui, pel Pi Margall i pel seu fill, i això és un dibuixant que es diu Cuyas, i està claríssimament impulsada per ells. I són, si us hi fixeu, són unes imatges senyorials de les persones. No és una imatge, òbviament, no pretenen, òbviament, donar un sentit insurreccional als republicans. No són uns desmanegats, són uns grans presidents de la República. I aquest joc és també molt important anar-lo seguint. Igual que hi ha altres escrits... Aviam, una cosa són les memòries de protagonistes, i clar, aquí el González està claríssim, que és importantíssima, el Miguel González, però és que d'altra banda són, no hi ha testimonis, sinó gent de la pròpia República que genera
aquest tipus de voluntat. Per exemple, el llibre sobre els màrtires de la República. És a dir, aquest tipus de situació. Ara bé, un cop dit tot això, ja ho deixo, perquè si no encara m'allargaria molt massa, no es tracta d'això. Ho deixo aquí, amb un sentit seguint, és el que dèiem del balanç. Jo, per exemple, crec que hi ha camins oberts que caldria seguir amb república o sense república, ho dic d'una altra manera, en relació a la Primera República o no tant, perquè la Primera República no deixa de ser una situació amb una conjuntura determinada que, pel que es pot anar veient i es pot resseguir al segle XIX, té molt d'impacte. Es genera molts debats de molt tipus i té molt d'impacte. Penseu que a finals del segle XIX el món polític, claríssimament, tots han estat obsessionats d'una banda i de l'altra en què no torni o torni la Primera República. Sí, és per dir-ho així, el papus. Però això és un debat que continua, perquè si no el Nieto perquè va escriure el llibre que va escriure. Bueno, clar. I això em porta a el que hi parlàvem abans. I per tant, a l'hora de fer un balanç i una anàlisi del significat de la Primera República, no ens podem quedar en superfícies. Això és molt de fons. Per què fa por la Primera República? Perquè es manifesten tensions, clar que sí, debats, clar que sí, però tensions socials molt importants. No perquè, bueno, mira, de cop i volta els hi ha pagat per ser desordenats. No va així, eh? És a dir, que per tant la Primera República, en aquest sentit, és com una mena de crisol, o bressol de coses diferents que passen pel crisol i que després funcionarà. Bueno, aquesta és la meva defensa de la Primera República i el meu balanç de la Primera República. Deixem-ho aquí. I ara una cosa, jo no sé, tenim temps, sí, sí. Sí, tenim... Ara, vinga. Uns quarts minuts. Sí. Sí, jo voldria afegir un balanç més institucional i polític, en el sentit que el PIC ha fet un balanç acadèmic i bibliogràfic. També ha dit que algunes institucions com l'UPEC i la Biblioteca Arús han fet jornades i activitats acadèmiques, però i les institucions? Què ha fet la Generalitat de Catalunya? No s'ha dit, doncs jo us diré què ha fet la Generalitat de Catalunya. Es va limitar a fer, el mes de març, crec, un acte de presentació del llibre de la Peirú. Això sí, hi era present la consellera de Justícia i Memòria, però va ser simplement un acte, és a dir, passar l'expedient, és a dir, purament un acte commemoratiu i presentació del llibre. Res més. I l'Estat? Bé, el 2022 el Fernando Martínez, el secretari d'Estat de Memòria Democràtica, ens va dir que es farien coses. Doncs jo no m'he enterat, i en tot cas, a part d'aquesta xerrada que va fer l'Ateneu de Madrid, jo no m'he enterat de res. Per tant, jo crec que si no s'ha fet una commemoració, sabeu que a la Generalitat hi ha una cosa que es diu Comissió de Commemoracions, doncs si no s'ha fet commemoració és per raons clarament polítiques. No m'estendré ni explicaré el rerefons, perquè seria motiu de controvèrsia, però per mi és claríssim. La Diputació de Barcelona, què hem volgut fer? Bueno, hem fet aquesta exposició, vull ser justos, quan nosaltres vam dir que havíem de fer alguna cosa i li vaig proposar al PIC de fer alguna cosa acadèmica i col·laborar amb la seva jornada i em va dir, però si la jornada la fem nosaltres solets. La idea de fer una exposició va ser teva, Josep. I això ens va molt bé perquè aquesta exposició que ja està produïda, que la podeu consultar online, només posant al Google, posar Diputació Barcelona, exposició Primera República, la trobareu. Està en línia tots els textos, però què és? És una exposició de dos plafons, és una exposició itinerant. Quina és la idea? Això itinerant pels ajuntaments. Per tant, els ajuntaments podran demanar-la i podran fer activitats en relació a la Primera República, si saben què va passar en el seu municipi, i per tant és una manera d'extendre i de poder commemorar territorialment aquest esdeveniment. Ah, m'he deixat el que han fet els ajuntaments, també, a part de la Diputació. Jo només en sé de dos. L'Ajuntament de Barcelona ha publicat aquest llibre de González Sugranyes i l'Ajuntament de Sabadell, que ha fet coses. Ha fet una exposició i ha fet conferències. I punto. És a dir, institucional i políticament, no, això ha passat desapercebut i per mi això té una intencionalitat política clara. Ja voldria, bueno, no respondre, però completar una mica això. Hem de fer constar que amb la Biblioteca Arús, que evidentment no hi ha hagut diners per molta cosa, sí que ens ha ajudat l'ICUP.
ens ha ajudat l'ICUP i ha ajudat i a difusar les coses i al districte. És dir, que ens han ajudat. I després, i la Diputació, evidentment, ha ajudat. És a dir, que per tant, les institucions, jo abans jo he fet una frase que potser l'he dit molt ràpid, però que he dit... I la Generalitat? No, he dit, però no totes, també ho he dit, això ho he dit, és a dir, que no totes han ajudat, això està clar, però algunes sí, i ara s'han esforçat, i bueno, per tant, no, en aquest sentit no tenim queixa, però queixes de no tens res, però no. Jo volia corroborar amb el que ha dit el Xavier Menéndez, i és que a vegades són les persones les que fan les coses. Perquè a vegades aquí s'ha d'agrair que el Xavier Menéndez, com a tècnic de la Diputació de Barcelona, hagi tingut la valentia de tirar endavant aquesta exposició, evidentment que amb el Josep Pic i el Bernúdez, que han col·laborat també amb l'exposició, però a vegades és qui hi ha darrere del qui fa la proposta, no? I és una vergonya que la Generalitat no hagi tirat endavant més l'efemèride. Doncs sí, perquè si la Generalitat, i aquí cal fer autocrítica, és hereva del 1931, el 1931 són hereus del 73, perquè d'alguna manera no s'entén tot aquest llegat republicà que va sorgir a partir de la proclamació de la Primera República, que després es desenvolupa en centres republicans que hi ha arreu del territori. No s'entén com un dels presidents de la Primera República és candidat de la Solidaritat Catalana del 1907. Per tant, tot aquest bagatge, i no s'entén, per exemple, que aquest article de la revista Mirador fent referència a l'Estat català, tot això és un bagatge. Per tant, la Generalitat hauria d'haver estat més llesta i haver aprofitat l'efemèride per dir on estan els orígens del republicanisme aquí a Catalunya. I suposo que hi ha precedents abans del 73, evidentment. Però on es posa sobre la taula i on s'explicita és a partir de la proclamació de la Primera República. Per tant, és una llàstima que això no s'hagi tingut en compte i hagués servit també per valorar el patrimoni que tenim com a país amb aquest llegat que va ser doncs, aquesta efemèride curta, però que va ser una primera experiència. I a més, és evident que el segle XIX va ser un batibull d'ara em poso jo, ara et poses tu, i de canvis de govern i de saraus. Però almenys neix una experiència que no profitífera, però que després deixa un pòsit que es va desenvolupant, sobretot a inicis del segle XX, amb la creació de partits polítics republicans, i que després això es va veure en la Primera República al 30. Sí, no, el més afegir també el més una petita cosa, és que hi ha tota una cosa que jo més o menys he estudiat i que és molt important i molt interessant, que són les commemoracions de l'11 de febrer. I diguéssim, l'oscil·lació de les commemoracions. És curiós dir allò, pugen i baixen, segons la situació, etc. On vaig a parar, però, també només dit una cosa, que és que alerta en pensar que els moviments polítics o les cultures polítiques són progressives, en el sentit de que tens primer una llavor, després tens una planta mitjana... No, i després... no va per aquí. Jo referia a que la república, quan esclata, no és un bolet que esclata i punt, sinó a partir d'allà hi ha un bagatge que va tirant cap endavant. I que això no deixa de ser fruit de que hi ha hagut una experiència. Enllaçant això, tenia un altre aspecte, però m'agradaria fer una petita reflexió. Això és un problema de base, jo crec que del país actual, de com reinterpretem la història i quins són els elements capdals que articulen la narrativa nacional, això per començar, i quin és el nostre paper tant a Europa com a l'estat espanyol i com a catalans com a tal. Crec que és molt més profund i jo crec que respon, doncs, una crítica també a la Generalitat que no ha sabut llegir aquest moment per agafar la Primera República com un element de dir, vale, què hi ha? Del que heu comentat, m'ha sorprès que no hi hagi hagut referències al programa polític de la Primera República, més enllà del model d'estat. És a dir,
si la gent no se sent interpel·lada a la Primera República, primer és per absolut i el profund desconeixement que hi ha, i també perquè ens centrem molt en el propi fracàs. Dit això, tant com una banda política com l'altra, per uns la República és un instrument fallit que no es vol recordar, i pels altres, els monàrquics en aquest cas, és aquell element que distorsiona després la restauració borbònica, el fet que jo crec que trenca la pròpia narrativa després de l'estat espanyol com un petit error, un petit gran error que desarticula tot el fèrie. Me faltaria més contingut de, quan s'explica la República, del programa que hi ha darrere, tant social com, bueno, tot la idea d'estat i de societat que es vol generar, perquè entrem en les disputes i alimentem aquest discurs de que va ser un fracàs escòtic i després com el de l'acció digital, crec que aquest que era, doncs, fa aquest discurs. Perquè ens centrem molt en el propi fracàs com a tal per explicar-lo, però no expliquem què hi havia allà darrere. Tot el que és sumar. Bueno, en tot cas, modestament, jo he intentat incidir en aquesta direcció que parles tu. No tant de programes com de cultures polítiques, perquè a vegades el programa no deixa de ser un text doctrinari, escrit. En canvi, l'altre ja és més així, més social, diguéssim. I la veritat és que durant la Primera República el que hi ha és el que surt allà, són aquests debats que jo he insinuat aquí, sobre quina mena de república es pot defensar, què vol dir ser republicà, això sí que són debats. I si aquests surten a la primera, eh? I quan hi ha models, que no hi ha... Aviam, sí que hi ha, fins i tot hi ha programes municipals, és que clar, això ara no és, però sembla també ara agafat pels pèls, no? Però sí que hi ha programes municipals concrets, dins de la Primera República. O sigui, això sí que podria, però tot s'ha d'estudiar, tot s'ha de valorar. Molt ràpid, que tenim 5 minutets. Una cosa bravíssima, que era... Bueno, sempre es pot fer més, és evident que hi ha altres institucions, però crec que, per exemple, des de l'acadèmia, una cosa que en el segle XXI hauria de començar a ser normal, que la Jean Moissan sí que fa, és, ostres, intentar deixar el marc nacional, nacionalista, de sempre estar parlant o de Catalunya o del marc de l'estat espanyol, i entendre aquest procés com un procés també més ampli, que pot ser a nivell europeu, pot ser a nivell imperial, pot ser a nivell transatlàntic, i situar, potser també això serviria per situar la història espanyola dintre d'un marc més ampli, no? Que no estiguem parlant, i és que crec que tots els llibres que ha citat el professor Pic, excepte el de la Jean Moissan, eren autorreferencials d'un marc administratiu que és l'estat espanyol, no? Llavors crec que això és historiogràficament és bastant inútil, perquè no és així, i el professor Gabriel ha dit, no? Tenien altres d'això. Quan parlem de la federal, estan parlant en Suïssa, estan parlant d'Estats Units, estan parlant... I això no es veu reflectit, no? Llavors crec que aquí és una via que clarament s'ha d'explorar, i l'altra, que tristament, doncs, una cosa que s'ha de fer és, si hi ha un front espanyolista que reivindica, no reivindicar la Primera República o reivindicar-la en forma negativa, home, crec que és molt evident que d'alguna manera qui es consideri que està de l'altre costat estem perdent, no? És a dir, hi ha un debat públic sobre quin tipus de memòria volem a Espanya i és molt evident que anem molt malament, perquè el que es ven, el que es produeix i el que no es respon, doncs des de Catalunya, que crec que hauríem de ser els primers interessats en fer-ho, doncs no responen a aquests debats, no? Un incís molt petit. Aviam, és un tema que està relacionat amb tot plegat, és memòria democràtica. Doncs per llei, memòria democràtica sembla que comença el 1931. El que estem parlant és memòria democràtica. I estem parlant de 1873. A la nostra exposició, és una opció, amb exposicions no ho pots explicar tot, però nosaltres... comencem el primer plafó amb el sexenni, perquè la república és l'última part del sexenni. Són 2 anys de govern provisional, 2 anys d'Amadeu, 2 anys de Primera República. Però clar, quan parlem del marc de l'Espanya a l'època, l'Espanya a l'època és el tercer imperi mundial. El primer és el britànic, el segon és l'holandès i el tercer és l'espanyol. Fins al 1898 el tercer imperi mundial és l'espanyol. Un dels plafons fan referència a Cuba, fan referència al problema de l'esclavitud o fan referència al problema del Virginius, del qual en coneixes una mica. I jo, trencant una llança, és a dir, sí, jo vaig voler fer una exposició perquè era conscient que el que, ja m'ho deu vosaltres, si mireu la nostra exposició, els temes aquests no són coneguts. No és conegut ni la situació de l'esclavitud a Cuba,
i potser algú sap què va passar amb el Maine, però no tenen ni idea de què és el Virginius, que és 25 anys abans. Són els orígens del moviment obrer català i espanyol, i sempre es pot fer més, però jo havia vist l'exposició de la Biblioteca Pública Rus, que a mi em sembla molt bona, molt interessant, i que trobo molt bé que tingui una trajectòria per internet. I si permeteu trencar una llança, a mi em sembla que amb els mitjans que tenim, i de manera modesta, i de la manera que comencem una via, em sembla molt interessant això, que tinguem una exposició que pot anar a centres cívics, que pot anar a ajuntaments. Tant de bo que les diputacions catalanes es fiquin d'acord perquè no es quedi només a Barcelona i puguin anar a altres llocs. Vull dir, tant de bo que es tradueixi. Un dels avantatges que té la Flaca és que si parles... L'Europa de l'època és una Europa monàrquica, vull dir, les repúbliques són l'excepció. De repúbliques hi ha la Suïssa, si ens saltem alguna petita ciutat lliure, Alemanya, etc., són Suïssa, i perquè acaben de sortir de la Guerra Civil, la Tercera República Francesa, controlada per monàrquics conservadors. Vull dir, has de mirar també el que expliques, però seguint amb les imatges que ens ha ensenyat el Pere Gabriel, vull dir, és els inicis d'una cultura democràtica i, per tant, d'una memòria democràtica. Jo defenso que la memòria democràtica no comença el 1931, no comença amb la Segona República. Podem començar a mirar molt abans, perquè si no, no entenem res. I en aquest sentit, jo penso que l'exposició que hem impulsat amb la Diputació de Barcelona és útil, és una manera de transmetre cosa que, ho sento, no és coneguda, ni és assumida, i que naturalment es pot complementar en la mesura en què ens sembli. I per acabar, diguem, jo diria positivament, jo els animo a veure les dues exposicions perquè a mi em sembla que són complementàries i que poden contribuir una mica a recuperar aquesta memòria democràtica de la Primera República. Moltes gràcies. Molt bé.